El Palau de Justícia de Gandia estarà en funcionament a principis de l'any 2024. Compromís demana valentia a l'Andete i que siga la militància la que diga quin líder vol. El Palau de Justícia estarà en funcionament a principis de 2024. L'obra de les noves instal·lacions judicials de Gandia estarà finalitzada el mes de novembre d'enguany i de manera immediata es durà a terme l'equipament de l'edifici amb tot el mobiliari. Un procés que es calcula tard d'uns 2 mesos i per això la idea de la Generalitat Valenciana és que el trasllat es realitzi després del pròxim Nadal i siga llavors quan funcionaris i treballadors tinguin ja allí el seu lloc de treball. Així que el Palau de Justícia serà una realitat en menys de 12 mesos. Una inversió de 21 milions d'euros de la Generalitat Valenciana per a un espai que arriba per a dignificar la justícia i per a revitalitzar el barri de Santa Anna, com ha apuntat este matí el president Ximo Puig i la consellera Gabriela Bravo en una visita a l'edifici per a comprovar l'evolució de les obres. Ximo Puig ha afirmat que este Palau de Justícia és el que mereix la Safor i ha apuntat que les instal·lacions s'han realitzat d'acord amb les necessitats dels òrgans judicials. Per supost, és un Palau de Justícia que és allò que mereix la Safor, no, no, Gandia, tota la comarca, que va significar una inversió de 21 milions d'euros, està significant que a finals d'aquest any ja estarà en ple funcionament. Crec que a més s'ha fet sobretot d'acord amb els operadors judicials, tant des del punt de vista dels jutges com dels fiscals, i realment jo crec que va ser un servei que aproximarà més aquest dret a la justícia que tenen tots els ciutadans i ciutadanes. La consellera Gabriela Bravo ha explicat que les noves dependències albergaran 11 òrgans judicials i que, a més, s'ha reservat espai per a una possible ampliació d'estàncies en el futur. La titular de Justícia, qui ha recordat que el seu primer destí va ser Gandia, ha assenyalat que coneix a fons els problemes que tenen els funcionaris de jutjats de la ciutat. Yo conozco a fondo los problemas que han sufrido aquí todos los operadores jurídicos por infraestructuras en unas condiciones pésimas y también para los usuarios. Y yo creo que esa dignificación de la que hablaba el presidente mira a todo el mundo, mira a los profesionales, mira al personal que está trabajando y sobre todo mira a la ciudadanía. O sea, estos edificios dentro de nuestro plan tienen un lema, es la otra cara de la justicia, una justicia amable, una justicia que cuida a las víctimas. Per part seua, José Manuel Prieto ha agraït a la Generalitat la inversió superior a 90 milions d'euros que en estos moments està en marxa a Gandia. Actuacions que serveixen, com en el cas del Palau de Justícia, per ajudar a la transformació urbana, la generació d'oportunitats i la dignificació de la justícia. En este moment n'hi ha 90 milions d'euros d'inversions, entre les quals el Palau de Justícia és probablement una de les inversions més destacades, perquè a banda d'una transformació urbana, com ha avançat el president, estem parlant d'un servei que bueno, va a prestar les màximes, en òptimes condicions, tot el servei de l'administració de justícia i dels òrgans judicials, els 11 òrgans judicials que va haver ací dins. L'actualitat política ve sobretot carregada per la crisi que es pot derivar de la situació plantejada per les discrepàncies mostrades per l'equip liderat en Compromís Gandia, per Josep Arandete, i les crítiques obertes al procés de primàries en el qual està posada de ple la formació nacionalista. Després d'un comunicat en el qual deixaven clar que no estan d'acord que només puguen votar en este procés, els militants d'esta formació han donat resposta a este tema al portaveu local de Compromís, Iba Bonet. El dirigent local assegura que aquesta proposta encapçalada per Arandete no ha arribat formalment a cap òrgan de Compromís i que tot el procés està establert per una sèrie de regles en les quals el col·lectiu local de Gandia no té capacitat de decidir. Recorda Bonet que a Gandia estan cridats a votar al cap de la llista dels nacionalistes a les municipals prop de 400 militants, per la qual cosa reclama Arandete i als seus seguidors a que siguin valents i que participin en l'elecció que es produirà en les primàries. Per cert, després de pronunciar-se la facció de l'Andete, casualment arribava un comunicat d'Esquerra Republicana. En l'escrit, Esquerra Republicana de Gandia anuncia que no concorrerà a les eleccions municipals al costat de la coalició Més Gandia, ja saben, la formada per Compromís, Esquerra Unida i Podem. Això sí, de moment mantenen la voluntat de presentar candidatura per a les eleccions del pròxim mes de maig. Esquerra Republicana diu un no rotund a Més Gandia i se'n va fent moltes crítiques en tot el que ha esdevingut en aquestes dues últimes legislatures. El diputat popular Alfredo Castelló ha visitat la platja de Demos per a demanar junt a l'alcalde una solució definitiva per part del govern central.
Com els contàvem en el seu moment, representants de diferents municipis de la Safor participaven en una protesta a Madrid per a reivindicar una solució definitiva a la pèrdua d'arena de les platges, especialment les situades al sud de Gandia. El diputat del PP, Alfredo Castelló, ha volgut interessar-se per la situació d'aquests municipis i aquesta setmana visitava la platja de Daimús, una de les afectades per la regressió. Castelló ha recordat que és un problema que afecta a tota la costa valenciana i criticava el cas omís que està fent el govern central. Sus playas pues depende buena parte de, igual que sucede en la Comunidad Valenciana, de nuestro Producto Interior Bruto, de nuestra capacidad de generar riqueza, y tenemos un gobierno que está haciendo caso omiso de lo que está sucediendo en toda nuestra costa. Lo decía antes, esto no es una excepción, es lógico que vengamos a puntos en los que todo esto es clave y es realmente importante, pero es que es toda la costa valenciana. Estuvimos en Madrid hace dos semanas protestando toda la costa valenciana ante la inactividad del Ministerio, que solo hace soluciones que son tipo parche, como traer arena en un sitio para otro. Per la seva part, l'alcalde de Daimús, Javier Planés, insistia en la necessitat que des del govern s'aposte per una solució real i no transitòria com els trasbassaments d'arena, que només són una pèrdua de diners. Vam estar en Madrid demanant que s'actuara sobre les platges del sud de Gandia i vam reclamar una regeneració, però una regeneració que siga fija en el temps, no que gasten els diners i que després el primer temporal pues, se'n vagi a tota l'arena. Demanem que siga un projecte, primer que siga realista i que els diners que es gasten que es queden en la platja, no se remporti altra volta el temporal. Electrificar els quasi 70 edificis públics de Gandia suposaria un estalvi pròxim als 4 milions d'euros per a les arques municipals, que l'any passat van pagar 5 milions en la factura de la llum, incloent les vies públiques i les propietats públiques. Amb el repte de l'estalvi energètic, l'Ajuntament de la ciutat treballa ara en l'elaboració del nou mapa solar, que podria cobrir tot l'autoconsum i tindre excedent d'energia gràcies a la producció de 7,4 gigawatts si s'instal·laren plaques solars en les teulades de les finques de titularitat municipal. Va ser una de les qüestions que es van abordar també ahir en la reunió del Fòrum Socioeconòmic, en el que van participar els diferents grups municipals, a més d'empresaris, agents socials i sindicats. En esta cita es va posar sobre la taula la necessitat d'abordar este problema elèctric i que crear una comunitat energètica local que se sume a la ja creada en el polígon Alcodar. Una aposta que serviria, a més, per a cedir l'excedent a famílies vulnerables, com explicava l'alcalde José Manuel Prieto. Amb l'aplicació del mapa solar que ja s'ha redactat des de l'Ajuntament de Gandia i plaques en els edificis municipals, els nostres edificis municipals més importants tindran producció, autoproducció de consum elèctric a través de plaques fotovoltaiques que reduiran la nostra factura, però que, a més, permetran que puguem revertir els excedents d'aquesta producció. Si aquesta producció té, com així serà, excedents, seran revertits tant a les famílies més vulnerables com de manera col·laborativa a la comunitat energètica local que ja existeix en el polígon Alcodar. Una proposta encaminada a l'estalvi econòmic i energètic i també a disminuir la presència de CO2 en l'atmosfera. El titular del Departament d'Economia i Hisenda, Salvador Gregori, ha sigut clar assenyalant que existeix un problema amb la factura elèctrica. Volem abarcar tot el tema de l'energia elèctrica, o sigui, de l'energia renovable, per diversos motius. Una, per el problema de les emissions. Volem convertir aquest ajuntament en la mesura de lo possible, aproximar-nos el màxim a emissions zero, a zero emissions. Tenim un problema de factura elèctrica. Estem parlant de que l'Ajuntament de Gandia l'any passat possiblement se vagi gastat en l'increment del preu de la llum, al voltant entre alluminament públic de les vies públiques i dels edificis, al voltant de 5 milions d'euros. Estem parlant de molts diners. L'Ajuntament de Gandia ha posat en marxa una nova iniciativa dirigida a reduir la bretxa digital que s'ofereix en bona part de la gent gran. Es tracta del programa TIC Majors, 6 cursos gratuïts pensats per a majors de 55 anys, que tenen com a objectiu que aquestes persones també puguen aprofitar tots els avantatges que aporta l'aplicació de les noves tecnologies en el dia a dia, alhora que es facilita la seva autonomia. En esta edició, i per augmentar la difusió, tots els cursos se celebraran a Gandia, El Grau i Marxuquera. Les persones interessades es podran inscriure en l'Urbalab o en el Centre Social del Grau. Les places es distribuiran per ordre d'arribada. Cada usuari podrà fer 2 cursos i estos s'iniciaran el dilluns 6 de febrer, com ha indicat la delegada de Gent Gran de Gandia, Liduina Gil, així com la responsable de promoció econòmica, Vicenta Ferrer.
tot el tema, tot el segment de la població tenien de dret a estar formats en el que seria la formació digital. I per tant, doncs, estem molt contents d'aquesta oferta, que s'ha ofert des de la meva companya Linda Ferrer, que l'any passat ja va ser un gran èxit. Adequades, no?, per a que pugui aprofitar totes les tecnologies, tot el bones que són les tecnologies, no? Recortar un poc la bretxa digital entre la gent major i que pugui pues, ser autònoma, no? Ara avui en dia ja el banc, o sea, les aplicacions de la Seguretat Social, o sea, tot això pues, ja funciona per el mòbil. Els cursos que s'impartiran són els següents: com utilitzar el telèfon mòbil, introducció a internet, navegació i correu electrònic, aprendre a utilitzar WhatsApp, banca en línia, com fer tràmits senzills en la xarxa i utilitzar l'APP de la Generalitat Salut. Després de regalar un pernil a totes les famílies empadronades a Beniflà este Nadal, el govern local d'esta xicoteta localitat de la Safor ha decidit continuar ajudant els seus veïns a combatre la inflació, posant en marxa una nova iniciativa davant el desmesurat increment de la factura elèctrica en els últims mesos i la tendència alcista de l'IPC. D'esta manera s'ha decidit concedir un bono elèctric municipal de 100 euros per domicili per a fer front al pagament del subministrament elèctric. Es tracta d'una subvenció de caràcter singular que otorgarà una ajuda directa de 100 euros en un sol pagament a totes les persones que acrediten estar empadronades a Beniflà, pagar el subministrament elèctric del domicili en què resideixen i estar al corrent del pagament dels tributs municipals. Per cert, l'alcalde de Beniflà, Borja Gironès, no considera que aquest tipus d'iniciatives siguin populistes i que tampoc presenten un tall electoral.